Doncs, si parlem de bones pràctiques, seria fantàstic que deixés de difamar en general en aquest govern i en concret el senyor Pisarello. No és nou, també a les xarxes socials vostè s'ha dedicat a difamar i fins i tot a retuitejar comentaris directament racistes i xenòfobs que potser en algun moment haurem d'emprendre accions judicials si persisteix en aquesta actitud. Respecte al que deia del senyor Pisarello, el dia té les hores que té i si en algun moment en l'exercici de les funcions, en aquest cas de primer tinent d'alcalde i també de responsable d'economia, s'ha de fer un dinar de feina, com qualsevol altre regidor o regidora, i vostè sap, hi ha unes despeses que estan previstes per això, però que efectivament són liquidades amb absoluta transparència. A més, aquest govern municipal ha donat consignes de màxima austeritat i de que fins i tot amb un dinar de feina es menja en règim de menú i amb una reducció de despesa respecte a governs anteriors que la podré comprovar vostè perquè tot es publicarà. Jo sí que li agrairia que deixi de difamar i en tot cas que s'apliqui, perquè efectivament els resultats electorals entenc que la posen nerviosa, però els resultats electorals han avalat que sí se puede ser más transparentes, sí se puede hacer un cambio en las instituciones para que haya más transparencia y yo la invito, señora Mejías, a que se aplique porque yo ayer mismo estuve consultando la web de Ciudadanos de Barcelona y fue imposible encontrar ni su sueldo ni las dietas que ustedes sí cobran. Nosotros no, pero ustedes las del área metropolitana, las de TMB, todas estas dietas las cobran y no lo publican en su web. Así que si le preocupa la transparencia, tiene usted trabajo en su casa. Muchas gracias.